lloc ideal, però no és que no sigui el lloc ideal per a càlids, sinó que no ho és, encara més, per als pobles de la costa, cosa que pareix no importar-los massa. Doncs davant el problema crucial que tenen entre les bessures, prefereixen tancar els ulls, mirar cap a un altre costat i a veure qui vaig detrás que arreo, en cas de que anera la cosa mal. Que arreo dins d'uns anys, claro. Rebutgem, doncs, per molta impermeabilitat tècnica que se posa, l'emplaçament, perquè creiem que només respon a interessos econòmics. Pensem que un macroabocador com este, que costa cents de milions de les antigues pessetes, no es pot situar-se en una zona tan feble, que indiquen aqüífers. Com tots sabem, se té que estar molt segur. Per acabar, dic que nosaltres farem tota la força que legalment puguem, però pensem que la decisió no és nostra, sinó de la Conselleria, i són ells els que han de decidir. Per últim, dir que seguim pensant que el terme de Cerver és molt gran, i si se té voluntat, hi ha moltíssims llocs millors que el de la Bassa, i potser sense tanta impermeabilització, el que faria que Cervera tindria ubicació i el perill seria nul.